3:15 de la matinada, ens endinsem també aquesta temporada en el món del cor, en el món del famoseo, no farem del cotilleo, no farem una secció de cardiologia. Seria bé, radiofònicament parlant. Sí. Un de Nacol Diari us ajudarà molt. El colesterol. Exacte. Mata tus artèries. El filtre de tot això, Joan Bustamante, avui que ens portes? Cor obert, una secció on bàsicament parlem de les novetats del món del cor sense tenir-ne ni puta idea, res. Perfecte. D'acord? Aquest estiu, cal dir, ha sigut un estiu en el món del cor, ha estat, bueno, ha sigut... No ha passat res, d'acord? O sigui, ja que tothom està de vacances, només surten fotos de gent a la platja, gent pillada a paelles... en topless. Bueno, com el meu Instagram, El rei s'ha passat 3 mesos redactant un discurs, correcte. al final li ha escrit Rajoy. Sí, Cristiano Ronaldo ha anat al súper i ha tornat amb 2 fills, o sigui, tothom a Ibiza de rechupete, d'acord? Bé, lo típic. Així que anem a l'actualitat. Què està passant, què ha passat aquesta setmana al món del cor? I s'ha de dir que al món del cor hi ha hagut un viu o mort. Sí, m'ha sorprès molt, i és que sortia la notícia que Carmen Sevilla, que cal dir que jo havia fet un viu o mort, estava ingressada molt greu en un hospital, d'acord? És que no que està liadeta, ja. Sí, està ingressada a un hospital, o sigui, no estarà ingressada a una discoteca, d'acord? La notícia, o sigui, està ingressada a un hospital. Carmen Sevilla és la ovejita, no? La ovejita, d'acord? Ha tingut que sortir el seu fill i fent declaracions a la revista que més estima del quiosc, la revista Love, dient que no està greu, d'acord? Que evoluciona bé. No t'ho grave. Sí, recordem, fora conyes, Carmen Sevilla està diagnosticada d'Alzheimer des de fa bastants anys i, bueno, doncs està ingressada, així que cal dir Carmen Sevilla està bé, d'acord? No, o sigui... Sí, no... Puc parar, si m'ho dius, paro de fer... No, està bé, si vols seguir així fins a la 1... I el Parada, què diu? Està parat. Es va quedar parada. Sí, està en stand-by. Vull felicitar a la revista més simpàtica i educada del quiosc, d'acord? Una revista que sempre que la compres et saluda, d'acord? És la revista Hola! Hola, què tal? Com estàs? Sí, molt bé, que aquí comprant-te. Perquè ha aconseguit... Mira que porto... He de dir un moment que Hola, amb l'exclamació que té, Hola! Sí, hola. Però ara té un .com, sí. Així com el punto és del punt de l'exclamació i el com està com de pal, saps? Del signe d'exclamació. Sí, s'han innovat. Això, cal dir... Internet del futuro. Aviam, Martí, tranquil, perquè cal dir que això ho has vist en el seu portal web. Clar, la revista en paper, no. O sigui, no surt hola i .com, no. Surt hola amb exclamació, no diu hola paper. Sí. No, diu hola. T'ha quedat clar. No, si no et parteixo la boca o alguna cosa, m'és igual. La revista Hola ha aconseguit que després, jo l'any passat vaig fer aquesta secció, doncs ha aconseguit que en una portada no tingui ni idea de cap nom de tota la portada. No conec a ningú, no tinc ni puta idea de qui és ningú, d'acord? I diu Francisco Rivera y Lourdes Montes en la divertida boda de su hermana Sibi y Álvaro Sanchís. Francisco Rivera és d'aquests que són tots una família, que són del Paquito. És el gordo, el torero. Deu ser el germà del Kiko, el germà del Paquirrín. Exacte, aquests... Vale. Pues aquests, imagina't, és portada d'Hola, aquests han anat a una boda. O sigui, és com si, jo què sé, jo et convido a tu a la meva boda i surts tu... Jordi Sala ha ido a la boda de... Bueno, recordem que el Risto i la nòvia van tenir com no sé quantes pàgines exclusiva. Sí, clar, però es van casar ells. També. Aquests van anar a una boda. És a dir, aquests... Francisco Rivera i Lourdes Montes en la divertida boda de su hermana Sibi i Álvaro Sanchís. La hermana de la Lourdes Montes, suposo. Sí. De su hermana. Sibi. Que Sibi, que ja té nom amb permetat de transmissió sexual. Té nom escopinada. No, té nom a... Quin Sibi. Hi ha un grup català que es diu Sibi. Pues mira. Sí, però aquest és escrit... O sigui, la dona aquesta, on suposo que és una dona, es diu S-I-B-I. Sí. La pareja se casó en Triana, en la parròquia de Santa Ana. Tot molt català, crec. Ole. Després, seguim, perquè la revista més llegida al mercat, la revista Lectures, parla de mi o del meu cosí o de... Bueno, David Bustamante, d'acord? David Bustamante està enamorado, de Ares Teixidor. Home. Ares Teixidor, jo també, cal dir, no tenia ni idea qui era. Que no eres negre. La lleidatana més famosa de TV3. Sí, he vist que té una secció. Va fer un concurs que va durar com 2 mesos. No, calla, era jo que van treure el gran dictat i van posar aquesta? Aquest. Hòstia. I ara ja s'emporta un Bustamante a casa seva. Està a tarda oberta. Sí, a tarda oberta fa una secció. I a Telemadrid, no? Hòstia, estàs molt informat d'Ares Teixidor. Molt fan d'Ares Teixidor. Jo no sabia qui era i he tingut que fer un Wikipedia i dir qui és Ares Teixidor. I bastant divertit, perquè Wikipedia, no sé si estan tots els Wikipedias que busques, diguéssim, però diu expareja de David Guapo.
humorista i això, pues el David Guapo se la va estar xingant 10 anys. Va teixint Davids. Sí. I ara ja no. I ara s'ho fa David Bustamante. Molt bé. Se ¿Está conocieron... enamorado o ya se han liado? No, aquests... Aquí cuando M'agrada molt. suena el río, agua lleva. Mira, ¿no? tu... No, cuando el río suena es que no entra. Cuando sarna lleva, David Bustamante la inca. Us dic el que diu la revista Lecturas, perquè em fa bastanta gràcia com ho explica. Diu, Ares posa en el mismo fotocall por el que pasaba Bustamante poco antes. Nada podía hacerles pensar aún que Cupido iba a hacer de las suyas entre ellos. Esa noche, la del 14 de septiembre, durante la gala de la nueva temporada de Telemadrid, se miraron y sintieron una conexión brutal al instante. Que Vaya. Quina bona merda. A primera vista, eh? Sí, tu què saps? O sigui, Lectures, tu què saps de la vida per dir això? O sigui... Potser els ho ha dit, el Bustamante. Bueno. Però Bustamante també treballa a Telemadrid? Perquè m'interessaria molt, eh? Hòstia, no ho sé. Perquè, clar, és a la gala de presentació de... Igual van a actuar allà, o a cantar, o a Increïble, ballar. no? No, aquest és l'altre. Aquest és l'altre. Aquest és el Bisbal. En finets. Seguim. Mira, parlant de la família aquesta Rivera, una notícia em va fer... Jo haig de dir que sí, que Kiko Rivera... O sigui, jo no els associo a la família, ¿vale? No sé què tenen darrere, no sé... Però Kiko Rivera és un personatge que em té el cor robat. Sí. O sigui, és que és màgic. O sigui... Kiko Rovera. Kiko Rovera, correcte. Jo li posaria un GPS que em vagi dient tot el rato què fa, on està, o sigui, em vagi informant què estàs fent, Kiko, ara mateix. I la notícia és Kiko Rivera recupera el carnet de conducir. Home. Sí, que dius, la notícia no és que li hagin retirat. La notícia és que aquest home s'hagi pogut treure el carnet i després, òbviament, que el sigui capaç de recuperar-lo. Diu, surt una foto seva saludant així, què passa? I diu, ansiado carnet. Ojo, no se li duis molt, que encara està Sí, vigila. Chiringuito. Diu, el hermano de Chabelita ya puede disfrutar de una de sus grandes pasiones, conducir. Atenció, 2 años sin carnet, Kiko Rivera ha recuperado los puntos necesarios para volver a ponerse al volante. Però que això s'han de fer cursos o una cosa així, no? No, mira, perquè és màgic. Le pillaron sin licencia. Kiko tuvo que presentarse a un examen teórico el pasado 27 de septiembre en Cuenca en la conocida autoescuela de los famosos. O sigui, no me jodes. Quina bona merda. Als Estats Units hi ha clíniques de desintoxicació, va, Bruce Willis, Ben Affleck i tal, i allà els hi donen molta més cocaïna, i aquí se'n van a una autoescola, que és una puta autoescola en Múrcia, que dius, a Múrcia, quina merda hi ha a Múrcia. Si només hi pot haver una puta autoescola. Clar, per això, perquè és molt fàcil aprovar, perquè conduir no hi ha res allà. Tot és al desert. Una carretera infinita recta i no hi ha res. I el mur. Ara sí, ara està Trump. I l'AVE, aquest. Autoescuela San Cristóbal. En Múrcia, tio. Ojo, ara parlo de memòria i m'estic tirant un farol increïble, però pot ser que Dani Pedrosa li donguessin un carnet de yate, de patrón de yate. No, ell el va perdre. Ell va fer un examen i li anaven passant les preguntes i el van trincar. Pues potser que no fos aquesta autoescola. Pot ser ell. Autoescola dels famosos. Sí, Pedrosa estava allà traient-se el carnet de yate i li estaven xivant amb un pinganillo i el van trincar. Que fan de tot. Aquestes autoescoles fan de yate, fan de cotxe, de moto... Sí, segur que van anar i van dir, tu niño de 6 años, vete de aquí, que no, que soy Pedrosa. Uy, ¿qué te dicen en el oído? No, espera, que ando como Lina Morgan. Bueno, total. Li han retirat li han tornat el carnet, o sigui, un perill més a la carretera. Després, ja per anar acabant, Pedro J també, hòstia, estic descobrint un mite, O sigui, ja fora del seu món periodístic, del periodista, etc. Hòstia, té un món del cor molt, molt loco, Primer em vaig enterar que estava casat amb Ágata Ruiz de la Prada. Sí. Que és aquella dona que entra una escopeta a un xino i diu «Dámelo, que me lo pongo todo, que estoy muy loca». S'ho posa tot, surt i diuen «Hòstia, no, la ropa no, para el mantel, Exacte. Pues això i ho va patant. Doncs estaven casats, van durar res, i després es van separar. I Pedro J ara s'ha tornat a casar. Y a Instagram posa cuando tantos quieren separarse, nosotros nos hemos unido para siempre con 2 leones por testigo. I surt ell i la seva actual dona, amb 2 lleons, no sé, imagino que són de Madrid, però... No són els del Congrés, no? No, no són els del Congrés. Són uns lleons que sembla que tinguin un pene a la boca, no sé. Sí, és veritat. Ja ha dit pene en el primer programa. Bueno, falten 6 minuts.
I ja està, després seguiré parlant, perquè estic molt preocupat amb el tema Shaq ho tractaré la setmana que ve. Ui, el tema Shaq i Piqué, crec que hi ha una campanya perquè ho deixin. Es va parlar molt, que hi teníem molts problemes. Sí, i jo no ho veig. O sigui, jo veig Shaq presidenta del Barça, o sigui, Tu creus que és campanya orquestrada? No ho sé perquè no els conec, però bueno, no crec que passi res. Esperem. O potser sí, perquè quan parles de política i et fiques en altres coses és que no folles bé. Aleshores, potser Piqué... Si estigues content... Clar, estàs follant, què més et dona a Catalunya? M'estic follant a la Shakira cada nit. Amb aquesta bonica reflexió anem a escoltar l'última publicitat de la nit. Gràcies, Joan. De res, vosaltres.